talaiòtic de Trepocó, amb un gran talaiot, un dels més grossos de l'illa. 26 metres de diàmetre i 11 metres d'alçada. 11 metres d'alçada? Allà hi ha la taula. Oh, carai, hi ha molta cosa aquí. Anem a veure la taula. El poblat talaiòtic. La prehistòrica... Vist aquesta entrada? No. Ara vinc a mirar la taula. No, l'entrada. Ahà. Ui, ui, ui. Allà hi ha un d'allò també. Un altre recinte d'aquests. Talaiot oest, més petit que l'altre, restes del talaiot i restes de cases que es van construir, es van utilitzar posteriorment. El talaiot gros. Acabem de fer la volta per sota d'un caminet ben maco. Comencen a sortir les floretes de la primavera i una cova. Carai, Déu-n'hi-do. Ha donat sortir un lleó per aquí, una serp o alguna cosa. Mira quin verd. Verd de... De què? Poblat talaiòtic de la Torre d'en Galmés. Un molt gran. Muralles, taula, talaiots, cases. Anem pujant cap a la part més alta. Déu-n'hi-do. Aquesta deu ser la Torre d'en Galmés. De la Torre d'en Galmés, punt de vigilància del sud de l'illa. Allà, al final, la cala d'en Porter, platja de Son Bou, de taula.
amb la part de dalt caiguda. Tu. Diu que la taula que hi ha al d'allò a terra. Sí. I continuem baixant ara cap al sud. Hem deixat la part nord, que era la més antiga, i ara baixem cap al sud. A veure aquest camí. Posa coves. Coves. A veure les coves aquestes. Caminadet a 2 minuts i trobem, sembla, una espècie de cova. Cova de Sasoli. Ens atrevim a baixar. Farem la volta a la cova. Encara hi ha els molins, els trulls, que es feien per l'oli. Sembla que hi hagi l'armari, una lleixa. Surto, que veiem claustrofòbia. Opa. Bé, hem arribat a la part sud de la Torre d'en Galmés. És la part més nova, segle I abans de Crist, on s'hi conserven encara restes de casa i on s'hi ha fet un treball arqueològic important, cosa que encara no ha passat a la part central. A veure què veiem. Carai, tu, les restes de cases. Força impressionant, Això està ben conservat, Uh-huh. Patrons, mare de Déu. Això diu que era el braser, però, bueno, per què ho diuen ells? Sí, perquè hi ha d'haver restes de carboni. Casa més espectacular del conjunt, que porta el nom de Cercle Cartaillac.
el nom de l'arqueòleg francès que va excavar el 2008. Això seria l'accés. No? L'accés és allà, no? Clar, sí. Vale. Els dormitoris. O sigui, aquesta és la part exterior, aquí hi ha l'entrada. Entrem a la cova d'en Xoroi, penjada sobre un penya-segat al mar. I la posta de sol serà mig avui. Després que ens han fet una foto, una parella molt cookie, xupi-guai. J'aurais pas des trucs, quoi, laisse tomber. Sens. Il nous faudrait appuyer sur l'embrayage pour passer les vitesses en fait. Tamanna, digues alguna cosa així de guai. Xupi-guai, això. Això no queda gaire bregat, el xupi-guai. No, el xupi-guai queda molt antiquat, però bueno, ho farem tot. Som així. Oh! La cova d'en Xoroi. Y